L'alcalde de Solsona, David Rodríguez, finalment es presentarà a la reelecció dels comicis municipals de l'any que ve i renunciarà a l'acte de diputat al Parlament de Catalunya per dedicar-se exclusivament a l'alcaldia de Solsona. Jo no em veig amb cor de mantenir dues feines de tanta intensitat doncs, al mateix temps i, per tant, el que vull és disfrutar fent d'alcalde. El que no vull és estar... Doncs, bé, és molta feina les dues coses i això suposa un sacrifici personal molt gran i, com m'agrada dir, val més menja més poc i pair més bé. I, per tant, doncs, la meva intenció és la de mantenir-me, doncs, intentar optar a la reelecció i formar un equip de treball doncs, amb la línia del que hem anat fent els darrers anys, que hi hagi doncs, gent amb experiència i gent nova i que, per tant, que hi hagi una mica de tot i que puguem dur a terme doncs, els molts reptes que té la ciutat plantejat en aquests moments. El republicà David Rodríguez va comunicar la seva decisió ahir en una trobada amb els mitjans de comunicació. I d'aquesta manera Rodríguez rectifica la decisió que havia fet pública l'abril de l'any passat, moment en què comunicava que no es tornaria a presentar com a cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya per les eleccions municipals de Solsona. L'actual alcalde de Solsona assegura que des de l'any passat les circumstàncies han canviat i no s'ha trobat un relleu per encapçalar la llista d'Esquerra a Solsona. Rodríguez assegura que ha estat una decisió difícil, però que l'alternativa era massa incerta. La veritat, però, és que les coses de vegades no són com un voldria que fossin i, per tant, i també tenia la meva intenció, era la de que doncs, creia que era bo per Esquerra del Solsonès doncs, ampliar lideratges, que hi hagués més gent que pogués liderar doncs, projectes al Solsonès, Esquerra del Solsonès en concret, perquè això ens fa grans i ens fa créixer. No? La veritat és que els perfils que nosaltres hem cregut que eren convenients i que bé, no hem estat de sort, no hem aconseguit trobar doncs ningú que tingui la predisposició, per motius molt diversos, molt diferents, que estigui disposat a encapçalar la candidatura d'Esquerra Solsona. El batlle de Solsona afirma que la visita del passat 29 d'agost a Oriol Junqueras, al centre penitenciari als Lledoners, també va ser decisiva, ja que el màxim dirigent del partit li havia fet arribar reiteradament a Rodríguez la petició que fos ell qui tornés a liderar la llista per les properes eleccions municipals a la capital del Solsonès. David Rodríguez ha estat vinculat a l'Ajuntament de Solsona des de l'any 2007 i n'ocupa l'alcaldia des del gener del 2010 arran de la prematura defunció de l'alcalde Xavier Jounou. En les eleccions del 2011, Rodríguez va revalidar l'alcaldia de la ciutat amb majoria absoluta, igual que en les últimes eleccions municipals del maig del 2015.